Hola, què tal? Benvinguts avui en companyia d'en Santi Serratosa. Benvingut, Santi. Moltes gràcies, hola. Gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Bé, habitualment, com ja sabeu, aquest programa està gravat i habitualment, si no és que entrevistem un polític, no solem parlar de política. Però avui, el dia que enregistrem el programa amb en Santi, no me'n puc estar perquè és el dia 14 d'octubre. Fa unes hores s'ha conegut la sentència i trencarem, diguem, aquest per res, eh? És fer una petita introducció, però al final no hi ha hagut, diguem, sorpresa, ha caigut el que tothom es pensava, no? Sí, sí. La veritat és que és un dia trist, encara que ens ho esperàvem, i jo tampoc puc valorar-ho molt políticament, o sigui, tampoc estic en condicions, ara també sortia de casa com tocat, no?, de veure les notícies, però sí que amb el pel que fa al component humà, que és el que jo crec que ens està tocant a la majoria, trobem tan desproporcionat, o sigui, és una aberració total, no? Molt bé, doncs n'havíem de fer esment, evidentment, però el que ens porta aquí és conèixer una mica més a prop en Santi Serratosa. No necessita gaire presentació perquè molts de vosaltres el coneixeu. En Santi és de Roda, com jo, un rodenc, Santi? Com t'inicies en aquest món, musical? Un món que no és gens fàcil, eh? No, no. Mira, jo crec que tenia uns 12 o 13 anys i amb un altre noi de Roda, amb en David Jiménez, amb en Jimmy, se'ns va despertar la inquietud d'estudiar música i vam començar, jo i ell i un seu cosí, a estudiar música aquí a Vic, al carrer Nou, a l'escola d'en Pep Sala. I aquí ens va néixer la inquietud per també ja de seguida començar a crear un grup musical. I l'any 89, així més o menys, va néixer Disturbio, que va ser el primer grup amb el qual em vaig començar a desenvolupar com a músic. I aquí va començar, diguem, aquest, sí, aquest camí, diguem, bueno, més que un camí, una autopista, no? Sí, sí. Amb grans grups, digue'ns més o menys quins són els que, per no dir-los a tots, perquè els estava mirant i gairebé vaig omplir la llibreta, no? Sí, clar, hi ha hagut molts grups, i però grups significatius en els quals jo m'he considerat com un co-líder, diguéssim, que l'hem creat entre tots. Que el primer i més significatiu és Disturbio, per tot el que implica, no? Perquè m'obre la porta a la música, a l'actuar en directe. I llavors hi va haver-hi, cap als 3 o 4 anys de vida de Disturbio, vaig començar amb Wildside, un grup de l'Esquirol, que també vam estar gravant discos, i un grup que es deia La Fel·lació de Cupido, que també va tenir que va ser un altre dels grups que vaig crear jo juntament amb nois d'aquí a la comarca, amb en Jordi Creus, en Roger Usart i en Carles Genuix, que també va ser un grup que va tenir molt impacte tant en l'escena musical com en la meva vida com a músic, perquè era un grup amb el qual tots teníem molta inquietud musical, tots estàvem estudiant música, llavors hi havia com una voluntat molt forta de transgredir estilísticament tot el que fèiem, i això a nivell tècnic i d'interpretatiu ens va portar a un escaló més alt, diguéssim, de la vida de música. Sí, perquè a més els grups, diguem, eren diferents, no? Vull dir, sí, sí, era allò que dius, ostres, passo d'aquí a allà canviant totalment, eh? Sí, clar, per sort, aquesta inquietud que deia per part dels músics de La Fel·lació de Cupido va fer que tots ens entrés com una vocació molt forta per estudiar música, per conèixer bé la música. I llavors aquesta inquietud per tots els estils ens feia experimentar molt amb aquests estils. I això és el que em va obrir a escoltar molta més música i a poder començar a tocar també estilísticament amb altres bandes. Això era, i a més era un camí, diguem, inesgotable, no?, en aquest sentit. Sí, no s'acabava mai. No s'acabava, sempre hi havia opcions. Sí, sí. Llavors com més t'hi poses, ja, més coses veus, no? I va passant, vas inclús alguna pel·lícula, no? Vareu fer, que vas participar... Sí, vaig participar al Rock and Cat, no? Que això també és gràcies, després de l'any 99, vaig estar tocant un any amb en Pep Sala, que va ser la meva primera feina com a músic professional, que va ser tota la gira del Nascuts en la Boira, i degut a aquesta experiència i relació, quan va sorgir la idea de fer el Rock and Cat, que era una pel·lícula que es parlava de tota la moguda del rock català, que va néixer amb Sau, Sopa de Cabra, Pets i Sang Traït, em van agafar com a bateria de la pel·lícula. I això ja era més o menys l'època que ja érem Gossos, un altre dels grups significatius. Aquest diria més el que va marcar més, el que, diguem, et va portar... et va obrir més portes? Bueno, no sé, és que hi ha hagut tantes cosetes, no? Tot ha anat sumant, no? Sí, tot ha anat sumant. Sí. Clar, tots també són circumstàncies que et fan estar allà en un moment que dius, havia d'estar aquí i ha sorgit així, no? Perquè, curiosament,
amb la fel·lació de Cupido, l'època que estàvem així com actuant més, els gossos eren molt fans, entre cometos, de la fel·lació de Cupido. I llavors, quan van decidir posar bateria, a un dels primers que van trucar va ser a mi, perquè els agradava com tocaven la fel·lació de Cupido, etc. No? I llavors, clar, van anar sortint cosetes que, res, senzillament és ser-hi i va naixent tot sol. No? Que explicat així sembla tot molt fàcil, eh? Sembla un camí de roses, i si és un camí de roses, espinosa segurament, eh? Sí, jo he de dir que he tingut molta sort, eh? També amb els grups amb els quals he estat, han sigut grups que per sort han connectat amb el públic i això et dona peu a que puguis treballar molt i t'impulsa a gravar discos, a actuar en directe, assajar més, estudiar més perquè vols anar més enllà com a intèrpret. O sigui que van sent circumstàncies que t'ajuden, no? Ets un noi modest i per tant costa parlar de premis, però n'has obtingut uns quants i importants. Sí, amb els grups sobretot, sí, molts. Amb els grups a la primera època la Fel·lació de Cupido havia rebut premis com a grup, havíem rebut amb gossos també premis com a millor disc, com a millor grup de rock. A Mastrio també, que no l'he dit, que ha sigut un altre dels grups importants, perquè neix el mateix any que començo amb gossos, neix Astrio, que és un altre dels grups que jo creo juntament amb dos companys i que és un grup que encara té vida i que anem treballant, i amb aquests també hem rebut premis de millor grup de jazz, o sigui que sí. Déu-n'hi-do, no? Sí, sí. Són uns premis merescuts. Sempre ajuden, sí. Sempre ajuden, no? També t'has involucrat en projectes socials. Sí, clar, jo a partir del 2009, sí, començo a estudiar musicoteràpia, arrel de... Jo feia molts anys que feia classes de bateria, i va haver-hi un període de les classes que tenia un perfil d'alumnat, sobretot dos casos molt concrets, que veia que el que necessitaven anava més enllà del que era estrictament una classe de música. I això em va despertar la inquietud per començar a treballar com podia ajudar a través de la música a les persones amb les quals estava fent classes i treballant. I aquí és on va néixer tota la vessant de la musicoteràpia, perquè vaig estudiar el màster. I en paral·lel em vaig començar a formar en percussió corporal, i d'aquí és com ha nascut tot aquest camí que he desenvolupat els últims anys. És clar, aquest projecte, que és el que ara volia parlar, és a dir, quan jo ho vaig veure, dic, ostres, quin canvi, no? O sigui, sí. És totalment diferent, i a més una cosa que no, vaja, jo no està vista o no... Sí, segur que hi és, eh? Sí, sí, hi és, però no hi és molt coneguda, sí. Vaja, no ho sé. No, i en aquell moment tampoc ho era, popularment tampoc era molt coneguda, però sí, la percussió corporal com a eina, tant artística com pedagògica, o si la vols portar també en el camp de la musicoteràpia, ja era una eina que s'utilitzava molt, perquè és una eina molt vàlida, és com cantar. El fet de portar l'instrument al cos, tot allò que et diu de tu mateix o tot allò que et diu dels altres quan estàs treballant, té una força molt, molt potent per poder treballar. I res, el que passa que vaig tenir la sort també el mateix. No? Jo una de les coses que m'ha passat sempre, o he intentat que em passés sempre, és que quan estava estudiant un estil de música o estava estudiant alguna cosa que m'inquietava com a músic, intentava crear projectes artístics d'aquesta disciplina. I és el que em va passar amb la percussió corporal. Quan vaig començar, vàrem crear amb la Mariona, vàrem crear el duet, i vàrem crear també la Big Band de percussió corporal, que encara dura. I clar, el duet va fer un primer vídeo que va tenir molt impacte social, les xarxes, va ser com molt viral, i això va fer que també creixés una mica la voluntat aquesta, doncs, vale, vull més, vull crear més, no? Les xarxes, que tu ho apuntaves, ja ha donat un canvi important, perquè potser això teu, si no hagués sigut a través de les xarxes, no sé si hagués arribat a molta gent, eh? No hagués crescut, vaja. No, no. I ara tinc la sort que, clar, jo en paral·lel a tota la vessant artística faig molta formació com a formador de percussió corporal en diferents àmbits, i arrel també de tot el treball que he anat fent per xarxes, cada cop treballo més fora de Catalunya i fora d'Europa, fins i tot. Sí, també? Sí, sí, perquè clar, la gent veu els vídeos. He tingut la sort de fer molts projectes educatius que la gent ha pogut copiar. De fet, ja hi havia aquesta voluntat de crear material didàctic perquè les escoles poguessin tenir aquest material per poder-ho reproduir amb els alumnes. I ha funcionat, vull dir que he tingut la sort que ha encaixat amb la necessitat que tenia molt professorat de tot arreu. I això ha fet que hi hagi demanda per anar a fer formació constantment fora. I malgrat hi hagi gent, deu ser coses que no encara falta, sí. Gent com tu que... Sí, per sort Catalunya és un...
Que costa molt, de dir-ho. No. És un país, és una comunitat, costa molt de definir-ho, però és molt rica en formació, en tots els àmbits, però concretament en formació musical hi ha molta riquesa de formadors que estan creant contínuament i que estan formant a molt del professorat que està treballant en escoles. I això, clar, ha tingut una força molt bèstia i cada cop que creixerà més, perquè cada cop hi ha més gent amb més inquietud. Abans poder era una cosa més, diguem, que es guardava molt a dintre, el tema d'estudiar música, on te portarà, el que es deia, on te portarà la música, i en canvi, precisament, estem davant d'un lloc, l'Atlàntida, que hi ha una de les millors escoles de música del país, no? Amb no sé quants alumnes, moltíssims. Per tant, en aquest sentit, també hem evolucionat sortosament. Sí, hi ha una consciència social important, que s'ha de posar sobre la taula la importància de l'assignatura de música, però no de l'assignatura de música, també de l'educació física. En definitiva, jo crec que de qualsevol disciplina per la qual l'alumnat tingui interès, que això és el més fonamental. O sigui, amb l'experiència que tinc ara d'anar per les escoles i tota la reflexió que faig a partir de les lectures que són així més de corrents més de la psicopedagogia i pedagogia, ho veus que el fonamental és entendre que la persona vol aprendre i que és igual el que aprengui, perquè no saps mai què passarà d'aquí 20 anys. O sigui, per tant, la felicitat que ha de tenir la persona aprenent serà fonamental, perquè quan es col·loqui en 20 anys a fer allò que ell vol fer o desenvolupar-se com a professional del que sigui, pugui ser una persona amb la qual tingui un bon autoconcepte, una bona autoestima, no? I que es projecti socialment com ha de ser. I a més, aquests projectes tenen una part d'integració molt important i bàsica, no? I aquí ho hem vist i en altres escoles, no? Vull dir que la música uneix, no? Integra. Sí. Jo crec que jo per part meva treballo molt amb aquesta idea de la inclusió constant, tenint molta cura de tot el procés d'aprenentatge, des del minut zero que entres a classe fins que s'acaba la classe, de com protegeixes perquè tothom se senti en un clima en el qual sigui un clima saludable d'aprenentatge i que es pugui aprendre constantment dels errors. Jo, de fet, treballo sempre provocant molt l'error com a estratègia perquè hi ha aquesta empatia que necessitem tots, no? Com ho accepta l'alumnat? Perquè m'imagino que vas amb aules molt tipus, no? Diferents. Com ho accepten tot plegat? La veritat és que tinc molta sort. Sí, que no sé per què he encaixat molt. Hi ha moltes coses per aprendre encara i continuo formant-me i estudiant perquè vagi creixent i també per la meva autoestima, perquè necessito contínuament alimentar-me de nous recursos. Però he tingut molta sort amb el material que creo i amb l'energia que hi ha a les sessions, que està com molt acceptat. Hi ha una cosa molt important també des d'aquest punt de vista pedagògic, que és tenir molta cura també de contextualitzar constantment tot allò que portes a l'aula, no? I és una mica el que he procurat. Jo he tingut la sort de tenir molts grups de música moderna que, com a músic de música moderna, m'han creat com molt bagatge en tots els sentits, tant al nivell reflexiu com creatiu, no? Llavors, a mi m'agrada portar tot aquest bagatge a l'aula com a eina per crear vincle amb els alumnes, no? I a partir d'aquest vincle que crees, crear significat a partir de l'aprenentatge, a partir del que són ells, no? Ho apuntaves, no? La formació, formar, però formar-se també és importantíssim, És que jo crec que quan hi ha la voluntat aquesta d'establir una relació sana d'aprenentatge, és una autoformació constant, perquè estàs observant i ets flexible a tot allò que vagi sorgint, no? Molt bé, no sé si ets de pensar en projectes a llarg plaç o ets de dir, pues ara estic implicat en això i no penso en res més i potser això em portarà a algun altre lloc. Quin és el teu objectiu dels propers anys? Mira, objectius, n'hi ha un que s'ha complert ara, que és la presentació del meu primer llibre de didàctica de la percussió corporal, i tota la feina que hem estat fent m'ha anat molt bé perquè a impulsar-me a crear-ne un de segon, i de fet ja he començat a escriure cosetes per crear un segon llibre. I més enllà d'això, ara amb la Big Band, que és la Big Band aquesta de percussió corporal que dirigeixo, també hi ha la idea de començar a preparar el tercer espectacle. O sigui que objectius que tinc així, que estan, diguéssim, per escrit, entre cometes, són aquests. I continuar formant-me i treballant. Molt bé, doncs Santi, ha estat un plaer compartir aquesta estona amb tu i escolta'm, felicitats per tot aquest projecte important, engrescador i a més tan positiu per una societat
que coses aquestes, tal com sí. estem, ens fa bona falta, veritat. Jo crec que necessitem tenir aquesta vocació per l'educació, perquè tindrà un impacte a la llarga, no sé, mig o a termini, a la llarga, amb aspectes com ara els polítics, no? Que no pot ser que estigui passant això, i és molt fruit del sistema en el qual ens hem educat tots, no? Si no, no passaria. Per tant, ara és l'època, aquest jovent que puja, que sí. són el futur del sí. nostre país, sí. i és important la seva educació. Totalment. Doncs, Santi, moltíssimes gràcies, i molta sort amb tot el que facis. Igualment. I nosaltres ho deixem aquí, tornarem en un proper En Companyia. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.